Socorro, tengo un hijo adolescente, cómo abrazar a un erizo o el día que mi hija me llamó zorra. Són tres exemples de llibres que volen explicar el món de l'adolescència. El que ha publicat la Sònia López també, encara que ha buscat premeditadament un títol amb un caire una mica més positiu, El privilegio de vivir con un adolescente. Publicat encara no fa un any, ja va per la tercera edició. Aquesta professora de l'Escola Ponent vol animar famílies i docents a mirar aquesta etapa educativa d'una forma més amable i empàtica. Si tenim ganes de mirar-la de forma diferent i, sobretot, si tenim ganes de formar-nos, llavors, si jo comprenc, puc acompanyar més amb serenitat, perquè mai penso que l'adolescent amb el que estic està fent una cosa perquè vol cridar-me l'atenció o simplement perquè vol portar-se malament, sinó que és fruit de tota aquesta metamorfosis que ell està experimentant. Els adolescents d'avui viuen en un món més tecnològic i que es mou més de pressa que els de generacions anteriors. Però per a López, això també pot ser una oportunitat. Jo penso que som una generació, la primera generació que estem educant una intel·ligència emocional, i llavors és una oportunitat molt gran per donar als nostres joves totes les eines d'intel·ligència emocional que necessiten per sortir a fora al seu entorn, i és un entorn que va massa de pressa, és un entorn molt exigent. Sònia López escriu a El País i al blog Club de Males Madres, des d'on també pregona la necessitat de donar afecte i autoestima als adolescents com una de les millors eines per ajudar-los. Un jove que se sent estimat, no? que els seus adults de referència li donen l'afecte que necessita, és un adult, és un jove amb bona autoestima que no donarà conflictes importants. No?